Finalment, després de 3 anys, tenim una bona notícia aquí a la ciutat i a la comarca, és que s'ha presentat ja l'estudi d'alternatives per la variant de les preses, no? I, bueno, s'ha presentat i ara hi ha l'espai de delegacions, com és normal, etcètera, després s'haurà d'encarregar l'estudi d'impacte ambiental, el projecte executiu, bueno, això és un tràmit, és un tràmit administratiu que va allà, i llavors, a més, hi han de posar les dotacions econòmiques perquè es pugui tirar endavant aquest projecte, amb el qual és un procés de 4, 5, 6 anys tinguent sort, si anem bé. Amb el qual, què els hi demano jo? Que, bueno, aprofitant ja que s'ha aprovat bueno, que s'han presentat aquestes estudis alternatives, potser la ciutat d'Olot és una ciutat que tenim en aquests moments problemes importants de trànsit, és a dir, hi ha hores puntes que realment hi ha cues, sobretot les hores que acaben la gent de treballar a les 6 de la tarda o acaben la gent de treballar al matí a les 7 o a les 8, doncs hi ha punts crítics a la ciutat que hi ha molta cua i que per tant s'hauria d'intentar estudiar per resoldre aquests problemes. Inclús a l'Avinguda de Sant Jordi, per anar a travessar la ciutat per l'Avinguda de Sant Jordi, a vegades i tal, es millora amb hores punta, no? Per tant, sí que demanaria jo potser un estudi de mesures de trànsit a la ciutat, doncs, per millorar i per poder fer més flexible el trànsit, inclús amb hores punta potser posar policia municipal en alguns punts per tancar semàfors i fer passar la gent més ràpid. No ho sé, en tot cas hi ha solucions tècniques que els que intenten els poden aportar, però penso que seria interessant en aquests moments ja posar-les sobre la taula. El mentrestant és que el mentrestant el vivim cada dia, és a dir, la mobilitat de la ciutat, vull dir que, com saben, hi ha un sergent que s'hi dedica expressament a l'Ajuntament d'Olot, a la policia municipal, doncs, bueno, el mentrestant és un mentrestant que se'ns fa molt llarg. Ha sortit aquest estudi d'impacte ambiental i estudi informatiu de la variant de les preses o de la banda en base, en diguin com vulguin, i estem atents nosaltres, sobretot des del primer dia, a veure si serà necessari que l'Ajuntament d'Olot presenti alguna al·legació, no incidint en la part de la variant que els hi correspon al seu municipi, perquè pensem que no ens correspon encara complicar més el debat de sobre si ha de ser d'una manera o d'una altra, una mica més cap aquí, una mica més cap allà. Això ho han de decidir la gent que hi viuen i els alcaldes, que segur que volen el millor pels seus municipis, però sí que ens preocupa que quedi garantit que el projecte constructiu que ja tenim aprovat del tram sud de la variant d'Olot i que té una pota que connecta amb la carretera actual de les preses, doncs, en l'alçada del Capravo, a través d'una al·legació segurament voldrem assegurar i voldrem garantir que això es manté, però en el cas que s'hagin d'executar les obres del tram nord i del tram sud de la variant d'Olot, doncs tindrien una sortida i una connexió segura, independentment de si està resolt el tema del traçat de la variant. Ho hem d'acabar d'analitzar, tenim ara un temps per fer-ho. Aquesta setmana he intentat parlar amb el director general de carreteres, no era el millor moment, el pobre estava... bé, les carreteres és que se les emportaven als rius, no? I no era el millor moment, però és un tema en el qual estem a sobre i treballant-hi.